El cor plèiade dels Amics de la Unió ha omplert la sala del Llevant Teatre de Granollers. Ho ha fet en les dues sessions que tenia programades aquest cap de setmana, tant divendres com diumenge. De fet, l'èxit de públic ha fet que es programi un nou concert el proper dijous, 27 de desembre. Amb les entrades esgotades, aquest cor femení de la Societat Coral dels Amics de la Unió ha ofert un repertori innovador de cançons de Nadal, catalanes i d'arreu del món. De fet, el proper 1 de gener, BOTV emetrà aquest concert a les 8 i a les 11 de la nit. Demà mateix, però, BOTV ja inicia la programació de Nadal amb els infants com a grans protagonistes. A les 5, a les 8 i a les 10 del vespre, els espectadors podran veure Cantem el Nadal, un clàssic de BOTV amb la participació d'infants d'escoles de tota la comarca. El dia de Sant Esteve s'emetrà l'especial del Mercat de Sant Carles per commemorar els 50 anys de l'equipament, obra, entre d'altres, del periodista vallesà Paco Monja.